Som el grup de quart i us venim a presentar la nostra ciutat sostenible. Està compost per 5 blocs: cases, carrers, equipaments públics, transports i zones verdes. Som la Sara, el David i la Júlia. Anem a presentar les cases sostenibles. Les cases estaran fetes de palla, fang, fusta, pedra, caca de vaca i moltes coses més. La pintura estarà feta de flors machacades i de minerals. Té plaques solars per donar energia a tota la casa. Té jardí gran, però no molt gran si només hi viu una persona. A cada casa hi ha d'haver un filtre perquè l'aigua es filtri i serveixi per la rentadora, la dutxa, el rentaplats. L'aigua que no estigui filtrada servirà per als horts de cada casa. A les cases hi ha d'haver una rampa o un ascensor per les persones que van amb cadira de rodes o persones que van amb crosses. A les escales hi haurà una barana per aguantar-se i en la rampa també hi haurà una barana. Els edificis només seran de 4 pisos màxim perquè hi ha el verí que s'esfondi. Per què s'han d'esfondar? Perquè les cases estan fetes de materials naturals. Joana. I jo, Esther. I us explicarem els equipaments públics de la nostra ciutat sostenible. Primer de tot, tenim l'Ajuntament i els governs de la ciutat també, on es decideix el nou alcalde. L'Institut té dos patis, un normal i un club de futbol, perquè té un equip de futbol i les noies estan guanyant la Lliga Comarcal. També té dos edificis, un pels alumnes i l'altre per l'aula de música i la sala de profes. Les parets estan pintades amb paisatges bonics. La farmàcia és un dels equipaments públics més sostenibles perquè res està fet amb plàstic. Tot això està molt bé, però què vol dir sostenible? Sostenible vol dir que una cosa no contamina. Per exemple, les plaques solars no contaminen perquè fan energia natural. També hi ha la botiga de sabates i roba, que com diu el seu nom, allà hi pots comprar tot tipus de sabates i tot tipus de roba. I tenim un hospital, perquè si algú es posa malalt o s'ha lesionat, que es pugui curar. L'escola és molt important perquè els nens i nenes aprenguin moltes assignatures diferents. I a l'escola només aprenem assignatures? No, a l'escola, a part d'assignatures, també aprenem a compartir i a fer treball en equip. La botiga de menjar és tan important com la de roba. Allà pots trobar tot tipus de menjar de proximitat. D'acord. Què vol dir de proximitat? De proximitat vol dir que no cal agafar avions o camions per recollir menjar. L'escola, el cap de setmana, es converteix en una zona d'esbarjo per al jovent i l'institut, per a la gent gran. Tot això i molt més. Adeu! Hola, què tal? Som la Irra, el Matías i la Clàudia i venim a presentar les zones verdes. Esperem que us agradi. Les zones verdes són molt importants perquè donen oxigen a aquesta ciutat sostenible. A la nostra ciutat haurà arbres, plantes, flors i or. Les zones verdes depuren i els arbres, les plantes, les flors fan tot en comú un bon ambient en aquesta ciutat. Les zones verdes
són llocs de natura i els arbres mantenen l'aire brut. Les plantes fan que el planeta estigui net. Les zones verdes és un lloc on hi ha molta, però molta pau. Sabeu? En aquesta ciutat sostenible, a l'entrada encontrareu un cartell al que diu: totes les plantes anem a trobar per el camí i estan per totes parts. Les zones verdes són molt sostenibles. Les zones verdes tenen que ser també molt, però molt gran per als animals, perquè puguin jugar i tenir un bon espai. Les zones verdes són llocs protegits, silències escombraries, una multa de 50 euros. Hi ha un arbre centenari que serveix per donar sombra a les persones. Esperem que us hagi interessat molt i gràcies per la vostra atenció. Adeu! Adeu! Hola, chicos y chicas. Os vamos a presentar los transportes sostenibles de nuestra maqueta. Esperemos que os guste. Como podéis ver, los carriles son de diferentes colores y el de las bicis son naranjas, los coches son pequeños. Y amarillo, el de los tranvías son morados. Y los coches no tienen gasolina. ¿Qué es la gasolina? La gasolina es un líquido negro hecho de petróleo. ¿Y qué es el petróleo? El petróleo es un líquido negro que contamina mucho, que sirve para hacer plásticos, que por desgracia, si lo encuentras, te puedes llegar a hacer rico. Las bicicletas son más pequeñas que los coches para que vayan más bicis. La mayoría de los patinetes y bicicletas no son eléctricos, así no gastan energía y hacen ejercicio. Adiós, esperamos que os haya gustado. Y el resto de la maqueta también. Adiós. Maria i la Vinyet, i us anem a presentar els carrers. Esperem que us agradi. Els carrers són sostenibles, perquè hi ha més espai per les persones que pels cotxes. Un carrer que va de punta a punta de la ciutat per als cotxes. Per què? Perquè aquesta ciutat té tot a prop, i pots anar amb bicicleta o caminant. Hi ha 5 carrers de bicis per anar a tot arreu. Nosaltres hem pensat fer els camins dels vianants de gespa perquè sigui més sostenible. Perquè els cotxes contaminen molt. Què vol dir contaminar? Contaminar vol dir que si tu tires un plàstic al terra o al mar, pot fer mal als animals. Els cotxes no contaminen molt perquè són elèctrics. Esperem que us hagi agradat!